El sector digital de Barcelona ha superat en tres anys els 9.000 professionals i s'ha passat d'un volum de negoci de 2.000 milions a 6.000 milions d'euros. Això reflecteix un estudi presentat per l'associació Barcelona Tech City, un clúster que engloba empreses i emprenedors del comerç electrònic. Barcelona té un, té un potencial i de fet té una realitat que simplement necessita eh, ser una mica ordenada i una mica agregada per guanyar aquesta representativitat global que es representa jugar a les lligues de Londres, de París, de Berlín, de Nova York. Si ho fem bé i agreguem bé, serem capaços de competir molt poc temps en aquesta lliga diguem, de ciutats tecnològiques. El document mostra com el digital és un sector jove però que creix un bon ritme. De fet, la mitjana de vida de les companyies que s’hi dediquen no arriba als 5 anys i es constata que el 33% de les empreses noves s'han creat en els darrers dos anys. Davant d'aquest creixement en el volum de negoci del comerç electrònic i per crear sinergies, va néixer el clúster público-privat Barcelona Tech City. En formen part tot tipus d'empreses, des de les de nova creació el fet d'estar al clúster et permet apropar-te a moltes més empreses que estan en la teva mateixa situació o que han estat a la mateixa situació, et permet conèixer molt bé el mercat, et permet adquirir una experiència sense haver-ho de viure tu abans molt més propera. Fins a les més antigues. Nosotros al final estamos constantemente buscando nuevo talento y el talento lo estamos buscando a nivel mundial, pero también a nivel local. Actualmente creo que tenemos más de 100 posiciones abiertas y bueno, pues, el clúster también es una ventana para dar a conocer que perfiles estem buscant i pues, ajudar a contratar. Tot plegat per potenciar la marca Barcelona i fer de la ciutat un referent del negoci digital.